A principis d'octubre es van iniciar els treballs per enderrocar la finca d'habitatges del carrer de Santa Rosalia 91 a la Teixonera. A causa de la feblesa de l'estructura, fins ara s'ha treballat de forma manual i ara es comença una nova fase mecànica amb una grua. Es tracta de l'edifici que tot just fa 3 anys es va desallotjar a causa de greus deficiències estructurals. Hi vivien 31 famílies que durant uns mesos van ser reubicades en un hotel. Diversos litigis pel que fa a les indemnitzacions entre propietaris dels pisos i l'Ajuntament han fet que s'hagi endarrerit aquest enderroc. L'Ajuntament té previst adquirir també el terreny contigu al bloc per fer un projecte de zona d'estada per al veïnat, una idea que tots els veïns comparteixen davant la manca de zones verdes en aquest indret del barri. Me gustaría que hicieran un parque o algo que sea bonito para que los niños puedan jugar, porque por aquí en este barrio no tenemos muchos parques de cerquita del barrio ni nada de esto. Tenemos que irnos fuera de aquí, lejos, para podernos sentar un poco y poder charlar, poder hablar, poder tener vida social. L'enderroc es preveu que finalitzi en un mes.